Hola, què tal? A 7 de maig que estem avui. Informació de servei. Sembla que tindrem un dia tranquil·let avui. Temperatures suaus i amb uns núvols alts que almenys pel matí no faran la guitza. A la tarda hi ha possibilitats de ruixats febles. Anem a les notícies. L'Institut de les Dones vol que es prenguin mesures perquè la natalitat pugi al país. I és que, tot i l'ascens en l'índex percentual, un 9,4%, l'IDA demana implicar a les empreses. Va, jo flipo, sincerament. Implicar les empreses, tenir sous més alts, que baixi el nivell de vida, que els preus dels lloguers siguin els adequats als sous que es perceben, molts factors que incideixen a que siguem un dels països d'Europa amb més baixa natalitat. Més coses. El nou espai ciutadà d'Andorra la Vella redueix el temps de resposta a les queixes ciutadanes dels 40 als 10 dies. L'equipament reforça la proximitat amb la ciutadania i es consolida com a canal actiu per gestionar consultes, queixes, suggeriments. De 40 a 10, bona rebaixa, però que bé que aniria no haver de disposar d'aquests espais. Això significaria que la gent està contenta. Molta feina a fer per part dels polítics actuals. Acabem, de nou, parlant de Canillo, ja que es va inaugurar el cap de la parròquia, que té previst atendre 430 pacients al mes. No sé què passa a la parròquia alta, que darrerament no para de sortir públicament amb coses superbones que fan. No voleu dir que algú s'està postulant per possible cap de govern? Va, ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor. Adeu.